La línia d'alta tensió que creua l'autopista de l'AP-7 entre el carrer Guadalajara de Sant Cugat i l'avinguda Pep Ventura de Rubí se soterrarà. Així ho han acordat els ajuntaments dels dos municipis i la companyia elèctrica Endesa en una reunió que va tenir lloc la setmana passada a la seu de l'Institut Català d'Energia. Aquesta obra tindrà un cost aproximat de 2,2 milions d'euros que assumiran conjuntament les tres parts. En aquests moments s'ha creat una comissió per tal de determinar durant les properes setmanes quina quantitat econòmica invertirà cadascú per poder fer realitat aquest projecte. Properament també es donarà a conèixer el calendari previst d'aquesta obra. Aquest acord permetrà eliminar la torre elèctrica que actualment hi ha al carrer Guadalajara del barri de Mirasol, una demanda feta pels veïns i veïnes de la zona. Fa 5 anys que ja es van soterrar els 3 quilòmetres d'aquesta mateixa línia elèctrica, des de Mirasol fins a Valldoreix, i aquesta torre era l'última que quedava en peu.